L'escàndol saltava dilluns quan en Jair Domínguez apuntava la possibilitat que en Marrameu Torrecastanyes de la cançó popular no fos un gat. No sé si podem oferir més informació sobre aquesta hipòtesi que apuntaves. Moltíssima, i perdoneu-me si en algun moment em tremo la veu, però estic molt nerviós amb aquest tema. Estic més nerviós que el tècnic de Carglàs que ha parlat fa una estona. Però molt, molt, perquè avui demostrarem que el Marrameu de la cançó és realment una criatura semblant a un vampir. Mare meva. Marrameu Torrecastanyes, a la voreta del foc. Ja n'hi peta un als morros. Res, Què és aquest infern? Aquesta versió és ja terrorífica. És de Tomeu per Penya se. de bon matí, no? Que sàpigues que hi ha algú que ja està prenent bona nota de tot el que expliques, que és en Jordi Ventura. Jordi. Mierdita. Mierdita. Ah, no? Ah, no? I què més era? Soy Macario. Soy Macario. I així una mica anem aprenent llengües i idiomes. En Jordi Ventura, que ve cada dimecres per la seva ponència sobre el segle XXI, però ja s'apunta al laboratori d'en Jair Domínguez, perquè també t'interessa molt el tema Tomeu Torrecastanyes. Tomeu Torrecastanyes no, Marrameu Torrecastanyes. Que podria ser un vampir. Exacte. Val, canvi de Podria- paradigma. Canvi de paradigma. Jo ho porto al meu terreny. I reptes de futur, doncs sí. veurem quin és el repte de futur d'aquest gat, o d'aquest vampir. Parlem, exacte. No ho confonem amb les coses. Primer de tot hem de tenir en compte que aquesta cançó demana que fem una contricció, demana que fem un acte de fe. Sí. Hi ha coses, penseu en aquesta frase, hi ha coses que no se saben, es creuen i punto. Això és la fe. I això és el que passa amb Marrameu Torrecastanyes. La gent dona per fet que és un gat. És veritat. Per què? Perquè es diu Marrameu. I, a veure, un gos no té pinta de ser. No. Però un gat tampoc. I ara veurem per què. Analitzem frase per frase. La primera estrofa, Marrameu Torrecastanyes, a la voreta del foc, ja n'hi peta un als morros, ja teniu Marrameu mort. En alguns pobles, a la primera estrofa només està mig mort. No sé si ho sabíeu, això. No, no ho sabíem. Sí. No mor a totes les versions de la cançó de Marrameu? No. Acaba morint, eh? Sempre. Morirà seguramente. Exacte, mig mort, perquè es veu que Agonitza. Sí. agonitza durant tota la cançó i acaba morint al final. De seguida en parlarem. El cas és que tenim un cadàver a la primera estrofa, nois. Poques Sí. vegades s'ha anat més ràpid en la literatura, eh? Te llama la policía ahora mismo, Sí, truqui, perquè Marrameu és mort ja. Per tant, estem tractant, si mor a la primera estrofa, estem tractant amb una criatura sobrenatural, un espectre. D'acord. I Tinguem-ho en compte. entrem en una altra dimensió. Exacte. Que també encaixa una mica amb la filosofia de Tots Sants i de l'època en què es canta aquesta cançó i es parla de les castanyes. Correcte. Tenim una persona morta, death by castanya. Mort de cop de castanya, que és, imagina't, eh? I després anem al pica ben fort, que piques fusta, Epa. pica ben fort. Atenció. A veure. S'obren tres línies d'investigació. Pot ser, A, picar fusta per aportar bona sort i que en Marrameu no se'ns aparegui i ens mati. Ho descartem, perquè en català no es pica fusta, sinó ferro. Correcte. Hem de descartar-ho. És veritat. Opció B. Ah! Marrameu és un ésser de fusta. Un elemental, Sí. fet d'arbres, o Pinocho, que també ho descartarem per tractar-se d'un altre ésser, que ara no ve el cas. Perquè el cavall de Troia aquí, en principi, no hi fa No, res. en principi no, perquè no cabria i no el podria matar una castanya, en principi. Jo només ho he descartat per això, si no ho hagués posat com a opció, eh? I la tercera via d'investigació és que la fusta és realment una estaca de fusta per clavar-li en Marrameu. Per això pica ben fort. Clar. Pica ben fort perquè has de travessar el tòrax Sí. i arribar al cor. Que recordem que Marrameu és un vampir. De moment és un vampir. Tot indica que és un vampir. Potser després ho hem de descartar, però de moment sí. Atenció, següent estrofa. Marrameu i Marrameua s'embolica amb un llençol. Atenció, perquè això és fortíssim. Sí. Marrameu i Marrameua podria ser la seva parella, però ho dubto. Sembla més aviat una cosa a l'estil d'una altra cançó popular catalana i ens rematem a una altra cançó ara, eh? Atenció, que enllacem amb un altre tema. Potser la coneixeu. Jo diré una de les estrofes de la cançó, que és en Ranma és prodigiós, ara és un noi, ara ja no. És a dir, tenim... Perdone? Sí. Marrameu i Marrameua poden ser la mateixa persona. Ah, Una molt bé. entitat que tant és un home com és una dona. És hermafrodita. Fixeu-vos, perquè no diuen Marrameu i Marrameua s'emboliquen amb un llençol, no. sinó s'embolica. S'embolica. És el mateix. O sigui que és un, clar. és el mateix. Sí.
Ah, sí? O sigui, és la part femenina de Marrameu. Exacte. O travesti. És una dualitat, sí. També els vampirs sempre han sigut una mica afeminats, no? Sí, una mica she-male. No tenen barba. Un vampir amb barba seria molt cutre. Potser en alguna pel·li dels 70 ho hem vist, però... Ai, por favor. Sí, també hi havia una de vampirs afros, però vaja, no és el que ens ocupa avui. Sí, no seria això. Anem amb l'estrofa, una de les més delicades i que crec que ho explica tot molt clarament. Atenció, després de Marrameu i Marrameu s'embolica amb un llençol, anem a feia veure que era un home i era una fulla de col. Una notícia molt bona. Sí, senyora, doncs mira, Doncs jo no. cada cop estic més perdut. Doncs preparis. Aquí està el tema. Feia veure que era un home. Estem parlant d'un ésser antropomòrfic, Sí. clarament, perquè Sí. un gat no pot fer veure que és un home. No, de cap a no ser que es manera. posi un monocle i xistera, Esto es verdad. i llavors seria Isidoro. O Berenguer, en català. Despistaria una mica. Despistaria. Però la propera frase és més críptica encara. Era una fulla de col. Atenció, perquè ens ho donen molt pastat, això. Però Aquí podríem tancar la paradeta. A l'imaginari de vampirs, la fulla de col hi entra? Atenció, És la perquè primera ara vegada anem que aquí. ho sento. Ara anem aquí i és molt complicat, eh? Podríem tancar la paradeta i dir que en Marrameu és una fulla de col, directament, però seria massa fàcil i l'autor de la cançó no ens ho vol posar gens fàcil. He estat investigant i he descobert que en suahili col Sí, es diu mboga sí. i es fa servir per referir-se a persones que estan en estat vegetatiu, Ai, mare de Déu. però que latent, a punt de despertar-se. Vols dir que no estàs massa desocupat, tu, a l'Empordà? Sí, a veure, sí. Sí, això per començar. I l'altre, que és que quan em poseu tasques com la de descobrir això, ho he de fer. No, i ho fas a la perfecció. Però torno a repetir, que en col, en en suahili... En suahili, que es diu mboga, sí. mboga, amb M davant, Sí. es fa servir per referir-se a aquestes persones que estan en un estat latent de vegetació, però Sí. que poden despertar en qualsevol moment. Que Mala hierba nunca muere. Que aquí quan diem que algú està en boga és una altra història, Exacte, completament diferent. en boga, exacte, que és una revista de moda. Sí. Exacte. Però no, aquí l'estat aquest és més genèric, no diem col, sinó vegetal. Exacte. Ho accepto una No mica tot. concretem tant. No concretem tant, bé, col, Exacte. sí, també. Exacte. varietal. Exacte, aquest senyor vegeta. Sí. És en vegeta. No té res a veure, No és una te'n altra vagis, cosa. no te'n vagis. No me'n vaig. Anem a la següent estrofa, és aquesta. Marrameu ja no s'enfila per terrats ni pels balcons. Clar que no s'enfila, No. perquè està mort. I tant. Però el que no ens diu és que Marrameu no l'eviti pels terrats, que és potser el que està fent realment. Ara. ¡Ay, qué miedo! Clar, no s'enfila. No li cal, perquè No li cal. ell ja va volant, Exacte, sobrevola pot volar. els terrats. Pot volar. I ara l'última frase, la més important, la que ha creat controvèrsia, que és la següent. Que té una gateta a casa que li cus tots els mitjons. Ah, bé, i ara què? A veure, direu, és un gat perquè té una gateta. I jo pregunto, quina classe de gat té mitjons? si els forada amb les ungles. Vaya pregunta, eh? Per tant, Doncs- o sigui, tot ens porta a dir que Marrameu no és cap gat. Evidentment que no. Abans seria un home boig Sí. que un gat. No, A no. més, quan diu gateta, s'està referint, evidentment, a la seva esclava. Una dona que ha rebut la mossegada de Marrameu i ara li pertany durant tota l'eternitat. Si més no, la seva ànima immortal, que és una brillant metàfora aquí, dient-li que li cus tots els mitjons que no s'acabaran mai, perquè un gat els va foradant sempre, Esclar. i no acaba de cap manera. Per tant, qui digui que Marrameu és un gat, menteix.